Josep Canals va entrar a estudiar Belles Arts i l'art el va transformar per sempre. I ha dedicat la seva vida a mirar de transformar la dels altres a través de l'art contemporani. Era un idealista, com érem els idealistes dels anys 70. Volíem transformar la societat, veníem del franquisme. Galerista i fill de Sant Cugat, aquí ha deixat petjada cultural, impulsant fa 44 anys la Biennal d'Art Contemporani Català. La Biennal de l'Art nascut en democràcia. Va néixer en un moment que no hi havia biennals, no hi havia res. El país no tenia ni sales d'exposicions. Anem a ser uns avançats. Que al llarg de la seva dilatada història ha visibilitzat l'obra emergent d'uns 600 artistes. Ignasi Avellí, Joan Fontcuberta, Pere Jaume, Lua Coderch, Enric Pladevall o Joan Pere Viladecans. Molts hi van participar amb obres primerenques. Després han estat punta de llança de l'art català aquí i arreu del món. Des de 1977, Sant Cugat del Vallès acull la Biennal d'Art Contemporani Català i aquesta, la Biennal d'Art Emergent més antiga d'Espanya, diu adeu i tanca 44 anys d'història amb una exposició que en resumeix la trajectòria aquí, a la Fundació Cabanes. I ho fa amb obres representatives de cadascuna de les 4 dècades i a través de les disciplines que les han marcat: pintura, escultura, tapís. Als 75 anys, sense sentir el suport que ha rebut sempre des de l'Ajuntament de Sant Cugat, Canals diu no poder assumir en solitari el pes de la iniciativa. Ha nascut a comarca. Avui jo sóc dels que crec que el territori té molt pes. Malgrat tot, no perd l'esperança, encara que arribi d'alguna altra part del país que aposti per enlairar de nou aquest projecte degà. Això tindrà continuïtat. No depèn de mi, jo estic obert totalment. De moment, Joan Fontcuberta ha dedicat una obra d'homenatge a tots els artistes que hi han passat i el seu rastre digital a Google, perquè més enllà de l'obra penjada a les parets dels museus, al núvol virtual hi ha un arxiu artístic permanent. Ismael Martín Amorós, TV3, Sant Cugat del Vallès.